Avui, a Això és Mel, ens volem endinsar a la mà per descobrir tot el que amaga I que no es troba a les peixateries. El primer xef que va aconseguir una estrella Michelin a les Illes Balears, en Gerard Tétart, ens cuinarà rafels, un peix exquisit però poc conegut. Ingredients, a part de rafels, si com hi són un poc complicat de trobar, la resta és molt senzill. Mentre jo continuo la conversa amb en David, les barques dels pescadors arriben a port amb multitud de peixos. Algunes vegades, entre ells, hi arriben exquisideses que els consumidors no tenen per costum comprar. Una d'elles són els rafels. En Tomeu avui es percà la ratjada perquè ha quedat per cuinar-los a ses rotges. L'esperen en William Tétart I son pare, en Gerard, que va ser el primer mallorquí que va aconseguir la preuada estrella Michelin a les Illes Balears. Bones. Bones, Tomeu. Bé, com estàs? Què tal, Gerard? Com va? Tu? William, bé, com estàs? Molt bé. Avui hem vingut a ses rotges, un lloc molt especial per jo. I venim a cuinar un peix que també és molt especial. Rafels. Què cuinarem avui amb aquests rafels? Avui tornem a fer el soufflé clàssic adaptat al rafel. Un soufflé en rafels. Això ha de ser mel. Jo soc Gerard Tétart. Jo som William Tétart, el fill d'en Gerard. I duim ses rotges des del 1974. El plato del mar que me gusta cocinar i comer és el soufflé de rafel. Això, el plat de la mà que m'agrada cuinar és el gall Sant Pere. I que m'agrada menjar la ratjada amb escabetxa. Quins ingredients necessitam per fer aquest soufflé? Bueno, hoy vamos a empezar con el rafael, filete de rafael. Aquí tenemos la leche, la clara de huevo, los huevos, espinaca escafada y aquí tenemos para hacer la bechamel, la harina, mantequilla y para gratinar el queso rallado. Molt bé, Ingredients, a part de rafel, si com són un poc complicats de trobar, la resta és molt senzill, no? Els ingredients, perquè la elaboració ja té un punt de complexa, Un poc més complexa. Per on començant, Willy? Perquè te toca tu, això és relleu generacional, no? En Gerard ja el tenim mig jubilat, no? O encara no? Jubilat en activa. Un jubilat en actiu. Sí. Val. I doi, Willy, en Gerard ja ha fet la seva feina, ara te toca tu. Perfecte. Molt bé. Anem a veure com podem començar. Començarem per la bechamel. Per la bechamel, vinga, idò. Podrem fondre la mantequilla. Mantequilleta, que no mos pot faltar, no? Aquesta cuina francesa, no? No, nosaltres no en sabem sense això. Gerard, quant d'any fa que estem aquí a ses rotges i que ara venim a dar? He venido en 74, así que ya dentro de dos meses voy a cumplir 53 años de cocinero. I s'estrella Michelin, quan les vos van donar? Ui, esto parece que está muy lejos, pero es 78. 78, i després de 4 anys de ser aquí, i a més va ser la primera estrella Michelin de ser Balears, no? Eso, yo primero he extrañado porque casi no sabía lo que era. Ah, no? Y nadie me avisó. Ah, no? Va ser una cosa dit i fet. Vino por un proveedor, y el proveedor me dijo, me quería vender vino, y como yo era un estrellado Michelin, y qué pasa ahí, comercial. Y me he enterado así, así que fíjate que ha cambiado las cosas, porque hoy ya se reunión y todo. Avui en dia hi ha molta festa, no? En aquell moment no hi havia tanta festa, no? No me ha pasado nada. El periodista gastronòmic, els amics vostres, en Andoni Sarrielli, m'ho va dir que aquest soufflé havia estat un dels plats que en aquells moments triomfava i que de qualsevol manera va ser un dels plats que possiblement va donar l'estrella Michelin, no? Puede ser que este plato en su tiempo influyó lo de la Michelin. No lo sé, porque no te lo dice. No lo sabem. Bueno, ya ha pasado. Exacte. Y me he tenido la estrella en este tiempo. Jo he de seguir en la bechamel, som els camarades de mantequilla. Bueno, Willy, nosaltres així tenim xerrera. Sí, bé, vosaltres sí, us tenim xerrera. Tenim xerrera. Afegirem la farina. La farina ja la tenim de dins. Ja tenim el que dèiem el cuiner ruix, no? Aquesta mescla de mantequilla i farina, no? Molt bé. I ara passarem a afegir la llet. Llet. La posarem en dues tandes per evitar que mos faci grumos. Llet de dins, I perquè vagi agafant consistència. Molt bé. Que em posaria la resta, Tomeu? Sí, te'n pots jo. Vinga. Tota. Tota la podem posar allà. Perfecte. Fantàstic.
Bueno, y si se trata de hacer una bechamel normal, ¿no? Normal, ¿eh? Después la dejamos refredar y seguiremos el proceso. Ya estamos a punto, Willy. Ahora ya se sonaremos. Un poco de sal, la prueba, primer, y sal, ¿no? Sal. Una bechamel bien fina, sin cap grum. Aquí se nota la profesionalidad de esta casa. Aquí sí que podeu trobar, això es una gran casa. Aquí son gran profesionales, yo puedo decir de primera mano. Paso una de las meves escuelas, por tanto, ben orgullós. El secreto por la bechamel es de no tirar toda la leche al mismo tiempo. Poco a poco, ¿no? Poco a poco, sí. Porque si no, a veces... Y tener la harina bien fina. Bueno, y eso, William, ya me dirás cómo han de continuar. Ahora lo hemos de poder refredar. Tienes esta bolsa que tenemos aquí. Sí. Veig que ho tenim molt ben preparadet. Deixem refredar i més tard hi afegirem el vermell d'ou. És a dir, aquesta bechamel ara m'haurà de refredar un poquet, no? Sí, perquè el vermell d'ou m'ho ha de coure en el forn o en el soufflé, no abans. Val, no l'hem de coure antes de fitxar en el forn, important, no? Important. És curiós, els occitans en el Rafael els deien llarneus. I deien que els Rafaels, els llarneus, en el cas tenien el cap buit. I a la gent que tenia un poc el cap buit li deien no de ser llarneus, o sou llarneus. I a Santanyí, a la gent que això, que és un pot cap buit, les diuen Rafaels, també. Curiós, no? De on venen les coses, no? A veces. A veces. Bueno, això ja ho tenim fred, no, Willy? Sí, incorporarem el vermell d'ou. Perfecte, i doncs farem un pot de lloc aquí, llevarem la que molt molesta. I passam a ficar vermells. Molt bé. Tenim aquí vermell d'ous, no? Si mateix n'hi ha un parell de vermell d'ous, no? Hi havia quatre. Per això la temperatura ha d'haver baixat, per si no les couríem a banda d'hora, el que dèieu abans. I ja el tornem a tenir també incorporat. Ja ho tenim. I hi és. Molt, i doncs continuem. Continuem, i doncs continuarem muntant les clares. Sí. Fiquem les clares. Aquí és un quarto de clara de huevo. Un quart de blanc d'ou. Un puntet de sal. I podem muntar. Podem muntar, però no massa fermats. Que quedin lleugers. Val, perfecte. Que siguin bons d'incorporar. Fantàstic, i doncs, a muntar blanc d'ou. Avui estem molt... Bueno. Tenim la clara a punt, l'aturarem. Sí, aturat. I seguirem amb el procés. Perfecte. Deixarem aquí un poc de feina pels papàs, te sembla? Home, ha de ficar el tocar, en Gerard, perquè fins ara l'home era xerrat, eh? No, ja que he venido ara algú, eh? Exacte. Què m'ho has preparat, en Gerard? Esto me va muy bien. Esto, mira, mantequilla, hay que ponerle aquí bien, para que no nos pase nada, que vaya todo bien. Uno... Ben untat de mantequilla. Sí, ben untat de mantequilla, perfecto. És a dir, que el soufflé se farà aquí de dins, no? Aquí mismo. Que és normalment una ració... Ja tenim la mantequilla, no? Tenim la mantequilla, ara no... Ara formatge. Formatge. Molt bé. I d'este, como tenemos dos, perfecto, es... Ah, val, se li posa la quantitat, que s'aferri un poc per tot, no? Por todo, por todo. Recuperamos aquí. Haz lo mismo con este. Esto es muy fácil, ¿eh? No hay que tocar más, sino que dejar hacer las cosas. Mira, así. Muy bien. Así, si cae un poquito al lado, pues mira, no pasa nada. No pasa nada. Esto está listo ya para... Perfecto. Recibir... Per continuar. Esto. Val. I nosaltres ara seguirem amb el peix. Amb el peix. Ara ve el peix. Que fins ara només havia estat d'espectador, no? Sí. Tenim uns espinacs que hem d'escalfar. Agafarem el peix. I només tanquem-lo. Però aquests espinats les tenien simplement escaldats. Escaldats. I posarem el peixet damunt dels espinats. Damunt dels espinats i els tornarem a tapar. Sassonem un poc. Un poc de condimentació, que no falti. Hombre, ja tenen un poc de gusto, no? Mostra'm els nostres amics, espinats, el peixet damunt, i ara tornarem a tapar amb espinats. Tornarem a tapar amb espinats. Perfecte. Per fer un poc de color quan el traguem del forn i la gent ho mengi.
trobarà algo. Bueno, será una cocción especial, ¿no? Dins, sí, además te da un gusto, la espinaca siempre da un gusto, pero no hay que olvidar de pasarla por agua caliente, refrescarla con hielo, hielo y agua fría, para que se te quede bien verde. Cuando lo corta, pues aparece y aparte del gusto, pues te da un color que ya... Y aquí tenim ya has tenido lo que ficarem dins del soufflé. Molt bé. Después de embolicar el peix, sí, tornem a agafar la nostra base de beixamel, sí, i incorporem les clares. Vale, dins la beixamel en sort vermell d'ou. Vermell d'ou, sazonat, freda. I aquí igual, amb bones. Este blanc d'ou ben muntadet, I ara això s'ha de mesclar amb aquesta beixamel. En suavitat. En tema... En dues tandes, bones. Ja que això serà, pues, el que faci que sufli. Exacte. Lo xerràvem abans, Gerard, aquesta soufflé ve en francès, no? Seria bufar, no? Que se bufa, se puja, no? El soufflé, claro, como hay mucha clara de huevo, la clara está llena de aire, normalmente, porque ya se ha subido para eso, y la función ahora del horno, que va a empujar todo esto con el calor, y todo va a ser una masa, y la masa sube, y es un soufflé. Molt bé. No ho deixarem homogeni, però tampoc hem de rompre tota la clara, no passa res si queda un poc. Si no se mescla bé del tot, no passa res. No mos convé. Hem de respectar al màxim la clara perquè faci tota la seva funció. Se mantén bastant bé. Que se mantén, correcte. Sí, està bé. Molt bé. Ja ho tenim. Super. Super, super. Passem a emplatar? Vinga, anem a preparar per anar al forn, per això d'anar al forn, no? Sí. Em posem un llitet aquí baix. Posem un pot de la mescla baix. Molt bé. És una cosa molt etèria, molt delicada. Ara que l'hem fet. Hay que hacerlo rápido también. Rápido. Aquí está muy tranquilo, pero hay que hacerlo porque, claro, ya empieza... Comença a baixar-se. Lo suyo ahora pasar al horno y entonces ya... El forn, Gerard, a quina temperatura? Vamos a empezarlo a 190. 190? 190, pero 190, pero después bajaremos a 180. Vale. Como tenemos el cristal, vemos que no nos vayamos a ir demasiado colorado. Vale, perfecto. Hem fet el llit. Y 15 minutos normalmente te basta. Perfecte. I hem posat el peix embolicat i taparem una altra vegada amb la mescla del blanc d'ou, amb la beixamel i el vermell d'ou. Ja sí, se ve que és una cosa ligera, ¿sabes? Sí, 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 ja se nota, que... Són platos quizás antiguos, però a l'hora de hoy són platos que todavía se come porque aquí tiene un buen peix y tiene aquí un soufflé que no es una cosa pesada. No, no, perfecte. Tenim els soufflés. Bueno, ja tenim els soufflés i aquí sí que... L'añadirem també. Un pot de formatge per damunt. No hay que abusar, però un poquito. Un puntet. Bueno, i quan ja tenim el mestre que és el teu control, que el mestre jefe, el xef, se vagi a posar-lo en el forn, perquè en Willy i jo potser encara el cremarem. Gerard, t'esperam aquí. Ja me voy por allá. I tu... El poses 15 minuts, hasta luego. Fins 180, 190, no? Començarem a 190, 180. Perfecte, idò. 15 minuts de forn i a tastar. En el centre de la Ratjada, un lloc que hi ha ambient nocturn, no? Aquesta tranquil·litat a dins el pati de les Roges és un privilegi, no? Hombre, ¿qué te parece? Tú lo has visto, lo has conocido y lo ves a la hora de hoy. ¿Qué te parece a ti? Aquest soufflé està a punt, no, Willy? Jo crec que l'hem d'acabar, no? L'hem d'acabar, li falta un toc. Un petit toc. Ah, vull dir... Mira, hem preparat una mantega amb fonoll, només, per posar així un poc per damunt. Un poc per damunt. El soufflé el xuparà i li donarà un gustet a fonoll per acabar. I aquesta mantega simplement fosa en el fonoll de dins. I després coladeta. Coladeta, que només tinguem la mantega. Perfecte. Bueno, i vi de la terra, quin vi mos proposeu per aquest plat? Un vi del nostre company Tonja la Verde Manacor. Oh, bon vi, bon vi, bon vi. No podem demanar massa cosa més, no? Jo crec que aquest provat l'hem de provar, clar que sí. I aquesta moi que està aquí... En Toni és un home que fa bon vins, per tant, amb aquest soufflé de Rafels. Tot i funcionar bé. Si acaso conduce... Bueno...
Això es diu... El Rafael diu que el mengem, no? Li han de ficar mal. Sí. Aquí dalt la cuenta, no? Mos convé, no? Vamos a ver cómo está el medio. És molt esponjós, això, eh? Claro, és un soufflé. És un soufflé. En Gerard diu que és un soufflé. Per tant, ara és esponjós. Mira, fantàstic. Esto. M'ha donat una bona tallada. Se vol tu també per aquí, jo, eh? Los invitados siempre, hay que cuidarlo. No, no, aquí les cuidau molt bé. A tots els que venen a menjar aquí. Mío, si me da tu plato... Au. Una cocció perfecta d'espera. 15 minuts. Això sí, l'espera, eh? Quan pites forn, mos hi hem de posar. S'hi ha de treure sí. I s'ha de menjar ja. Bueno, Gerard, perquè has fet unes bones partions. Pobre. No, i fíjate que és per a uno, lògicament. És una bona ració, idai. Hombre, hay que cuidar, porque si es solamente para probar va bien, pero si es para comer hay que llevar un poco más. Clar, clar, clar. Anem a provar aquest soufflé de Rafaels. Mira, esto como es. És preciós. Pues señores, bon profit, que bon esto... ¿Qué opinas? Boníssim. I a més, la cocció del peix perfecta. Sí, ve como el soufflé aporta al pescado sabor y suavidad. Y yo creo que con un poco de... Un poquet de vida, Antoni Gelabert. Un poco estarà... de esta agua distilada. Exacte. Bueno, en Gerard du 50 anys de cuiner, que un William endullí 50... que arribi 50, 50 i a les rotges. Lo que me sabe mal que no lo veré yo. Bueno, ja hem viscut els seus. Salut. Salut. Salut.